Seguim amb el Política de Cafè, acabem d'acomiadar en Joan Masferrer i ara anem a la segona ronda, al second round d'aquest combat amistós. José, si vols... Sí que recordem, són cinc, hem fet Esquerra, diré l'ordre, Esquerra, PSC, CUP, En Comú Podem i Junts per Cardedeu. I com que el segon candidat ja està preparat, doncs rebem amb un aplaudiment en Josep Quesada del PSC. I gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Molt de gust. Anna, què tal? Com estem? Tal. Molt bé. Bé. Josep, abans hem mencionat la fira. També sí. Suposo que aniràs a penjar cartells d'aquí una estona. I tu la fira com te la planteges? Què fareu aquests dies? Pues mira, primer de tot, el que sí que us volia dir és tot el nostre recolzament cap a Ràdio Televisió de Cardedeu per tot aquest afer que ha passat en relació a la fira, que ens sap molt de greu i no entenem exactament què és el que ha passat, i esperem que de cara a propers anys això no torni a passar, perquè anem veient que tenim la primera televisió local d'Espanya, amb tots els respectes, i bueno, això s'ha de fer notar. Sí, crec que tothom és unànim, això. Vale. Pues res, a la fira ens ho plantegem aquesta vegada, pues, hem muntat estant, demà ens acompanyarà la vicepresidenta del Congrés del Parlament de Catalunya, l'Assumpta Escarp, doncs aquests dies parlant amb els veïns que es vulguin acostar a nosaltres per tal d'explicar el programa i estar ja de matí, tarda, nit, si és possible. Molt bé. Per què et presentes? Aquesta sí que és una pregunta que crec que fem a tothom. Jo crec que com a tots és perquè al final nosaltres ens presentem perquè estimem Cardedeu. I quan tu estimes alguna persona, alguna cosa, alguna idea, el que fas és et desvius per tal de desitjar-li el millor i donar-li el millor de tu mateix. Perfecte. I ens pots dir alguna contradicció que trobis que té el teu partit del PSC, PSOE? Alguna contradicció respecte a què? Si tu entres en contradicció amb el teu partit en algun punt. Teva. No, jo, al final, els socialistes som un partit de valors, ¿vale? I aleshores, si formes part d'aquest partit, tens un determinats valors, igualtat, feminisme, i per tant, la lluita... ajudar els més desfavorits, per tant, jo amb això ja estic d'acord i... Però no hi ha alguna coseta que dius, ostres... No, perquè a més, si hi ha alguna cosa de discrepància entre el que és el govern, diguéssim el govern, diguéssim el partit i el que és l'agrupació, sempre ens han deixat manifestar el nostre posicionament, perquè el que és important per nosaltres és Cardedeu. Quants diners s'ha gastat i us gastareu en aquesta campanya? Aviam, el que tenim fixat pel partit són 2.500 euros. 2.500. És la nostra capacitat de... Perfecte. I amb quin partit pactaríeu? I amb partits i amb quins no? Aviam, nosaltres no pactaríem amb tots aquells que no reconeguessin els drets de les dones, fossin homòfobs. Amb aquests partits sí que no pactaríem. La resta de partits miraríem en funció del que és el programa que tenen, si s'ajusten més o menys al que nosaltres proposem, i amb aquests podríem arribar a pactar. Perfecte. Pregunta de tres opcions. Amb quin personatge de Cardedeu t'identifiques més? Amb el periodista digital Albert Cuesta, amb el carnisser del Mercat de Cardedeu, l'Oriol Prats, o amb la Montserrat Cots? Sens dubte amb la Montserrat Cots, però l'Oriol Prats tampoc em desagrada. Perfecte. Què té Llinars del Vallès que t'agradaria que tingués Cardedeu? Què té Llinars del Vallès que... Jo penso que Llinars del Vallès té una cosa molt bona, que és un alcalde que es preocupa per la gent i que és el que li passa a la gent. Per això té tant d'èxit. M'agradaria que Cardedeu precisament tingués aquesta... una calda com el de Llinars. I què té Cardedeu que no té Llinars? La seva gent. La seva gent i la seva riquesa associativa i cultural. On fas la compra de la setmana? I et deixem dir fins a tres botigues. On fas la compra de la setmana? Doncs mira, la compra de la setmana, el que és la... Jo soc molt senzill. O sigui que a la verdura li compro a l'Adolf Agustí, que és productor de productes de proximitat. Al súper vaig al Sorli quan a temes de compra i després quan en temes de carn i peix vaig al mercat. Molt bé. Quins elements, segons el teu criteri, ha de lluir la façana de l'Ajuntament de Cardedeu? Quins elements? Neutres. Defineix neutres. Neutres, aviam. Jo crec que determinades qüestions, jo, aviam, neutres, què defineixen neutres? Pues allò que ens representi a tothom. Desenvolupa.
la bandera de Cardeu, la bandera catalana, tot això que ens representa a tots. Vale. Quina imatge tens a la fotografia de WhatsApp i per què l'has escollit? Amb la meva filla. Però, bueno, perquè per mi la meva filla és molt important. I per últim, quina és l'última competició esportiva que has anat a veure a Cardedeu? I digue'm que vam guanyar, sisplau. Ah, la caminata compta com a cursa de... La caminata no es, no, bueno, no es competeix, no? No, bueno, vale, escolta, la fas i t'agrada, t'ha guanyat? No, va, aviam, va. Dit això... La podia comprar, estic de bo. Vale, un partit de futbol sala, bueno, dos partits de futbol sala que els meus nebots juguen al futbol sala a Cardedeu. I un va empatar i l'altre va guanyar. Perfecte. Vinga, va. Anem a fer tertúlia de cafè. Anem a l'actualitat dels titulars. Tenim dos titulars, un de RAC1 i un altre de la Sexta. El primer, que és el de RAC1, diu així: Consum obre un expedient sancionador a Renfe per la gestió de l'avaria a Gavà. Mira, jo sóc usuari de... Jo sóc usuari de Rodalies. Jo vaig, sí, un patidor, com nosaltres. Bueno, sí, que, bueno, sóc patidor usuari, jo sóc usuari, jo sóc usuari. Em defineixo més com usuari que com a patidor. Vale? No posis en paraules que no ha dit ella. Exactament, sí, jo sóc usuari. Per tant, Rodalies té coses bones, per exemple. Ara tenim l'abonament que anem gratuïtament des del mes de setembre de l'any passat, i això és una cosa bona. Que és veritat que Rodalies no requereix inversions, vale? Que durant molt de temps anteriorment no s'havia invertit, i amb això és com la via pública. O inverteixes anualment cada vegada o això es va deteriorant. I durant els moments del Partit Popular no es va invertir, però jo crec que ara amb socialistes i el Podem al govern ha tornat a haver-hi molta inversió a les Rodalies. El que passa és que anem molt endarrerits i tot això s'ha de recuperar. Esperem que continuïn invertint tal com ho estan fent ara. Jo, com a patidor, esperem que sigui així. Un altre titular, aquest és la Sexta, de revista Actualitat, em sembla que és d'avui mateix. Villarejo apunta a Rajoy en la operació en Catalunya. Diu, se diseñó desde la presidencia del gobierno y la llevó a cabo la vicepresidenta. Pues no sé, jo no sé quina credibilitat té aquest senyor, què vols que et digui? Per tant, desconec, no vull pronunciar perquè, aviam, algú que està condemnat i que va escampant el que vol sentir la gent, no sé quina credibilitat pot tenir. Cosa que, si s'ha fet d'aquesta manera, em sembla molt malament. També ho haig de dir. Perfecte, doncs ara anem a les preguntes que ens han fet arribar. No des de Twitter, perquè, nanos, ni un ànima. Allò és una... És la pròpia tele. És Cardedeu que està penjant fotos i tal. Per tant, anem al correu electrònic, que sí que hem rebut un parell de missatges, i agafo aire perquè hi ha hagut aquí una parrafada. Sí? En Xavier, la carretera de Cànoves és un carrer del poble que depèn de la Diputació de Barcelona. Les intervencions per al seu manteniment són mínimes i actualment tant la calçada com les voreres es troben en molt mal estat. Encara més preocupants són les clavegueres que estan literalment entre 20 i 40 centímetres sota terra. Són en molts trams encara de rajol i en alguns llocs fins i tot sobresurten a la vorera. Mm-hmm. I ara ve la pregunta. Tot això era introducció. Quin plantejament tenen per adreçar aquests problemes que fa més de 10 anys que s'arrosseguen? Home, jo penso que hi ha una cosa. Bé, no ens podem escudar en fer les coses en què si és competència d'una és competència de l'altra. Si és competència de la Diputació i jo vull fer coses, el que haig de fer és demanar la cessió d'aquest espai cap a l'Ajuntament perquè jo poder fer tot allò que jo vulgui sense necessitat que tenir que demanar cada vegada permís. Jo penso, i sí que és veritat, l'espai públic en els últims anys ja està molt, molt deixat. I la veritat és que l'espai públic cal tractar-lo bé, cada qual, i cal invertir constantment en l'espai públic per deixar un espai públic accessible, un espai públic segur, un espai públic amable, i la qual la gent s'hi trobi gust anant pel mateix. I gràcies per la resposta. O sigui, no sé si t'has respost, Xavier, miro la càmera ara. Una pregunta, aquesta sí que s'anava adreçada a tu, Josep. Ja he dit que abans hi havia algunes preguntes que eren per tothom, nosaltres les hem col·locat pensant qui era el que podia respondre amb més interès, i aquesta sí que va en concret per tu. Diu així, Salvador Illa, secretari general del PSC, va permetre la construcció del camp de golf quan era alcalde de la Roca. El golf és una activitat amb una petjada hídrica molt important en temps de sequera i que implica un monocultiu de gespa que no és ni natural ni divers en temes ambientals. Què en pensa un socialista, diu així literal, de permetre aquest tipus de negocis? Bueno, jo penso que primer hem de situar la qüestió tal com és, perquè al final aquest camp de golf no va aparèixer perquè sí. Vale? Aquest camp de golf és com a conseqüència del Pla General d'Ordenació Urbana de la Roca del Vallès, que en el seu moment
va preveure un sòl urbanitzable a lo que és tot el sector de Vilalba per desenvolupar-hi una activitat de golf. Estem parlant de l'any 91, que és quan el camp de golf es va tramitar, quan es va aprovar el pla general de la Roca. ¿Vale? I el que va fer el Sabadell, com qualsevol alcalde hagués fet, és, ja que està programat, doncs es va desenvolupar perquè hi havia unes persones interessades en desenvolupar això. Evidentment, en situació actual com l'actual, segurament això no tindria molt de sentit. Però clar, ens situem a l'any 91, amb unes condicions absolutament diferents. ¿Vale? Quan es va aprovar això i que aviam, si tu no desenvolupes això, això porta unes determinades conseqüències a l'Ajuntament. Crec que aquesta està resposta i ja teníem les preguntes perquè no ens feu arribar cap. Que esperem que la Laia estigui super d'acord amb totes les preguntes del test ara. Sí. Som... Que tenies raó amb aquella, eh? Jo estic d'acord, eh? Sí, però sí. No sé per què el copy-paste no ens ha anat bé. El test final. Quina relació tenia... Perdó, és perquè jo he copiat molt els exàmens de l'escola i això... Quina relació tenia Josep d'Aurella amb el museu? Va donar la farmàcia, va inaugurar el museu sent alcalde o era el propietari de la finca? Josep d'Aurella. Vejam, si no m'equivoco, va lliurar la farmàcia. No. Aquesta és l'actitud. Molt bé, ui. Esteu entrant en el mood concurs. Era el propietari de la finca i la casa no la va construir ell, la va comprar posteriorment, però la casa, que us sapigueu, i aquí donem una dada que és molt important perquè ja la tenen per tota la vida, és del 1848. O sigui, el museu ja fa 150 anys, 170 anys. Vinga. Segona pregunta. De què és el Festival Hilarium celebrat a Sant Hilari? És de balls tradicionals, de plantes remeieres o d'art efímer? Acte efímer. Molt bé, un aplaudiment. He de dir que les altres dues opcions podrien ser tant de Cardedeu, o sigui, no? Balls tradicionals i plantes remeieres. Vas anar a l'Hilarium? Sí. M'agrada molt. La veritat és que va ser molt xulo, la veritat, eh? Sí, jo crec que va sorprendre a tothom que vam pujar i vam participar allà. Es va celebrar el setembre del 2022 i desconec, no sé si algú d'aquí té informació, si es farà... És bianual? És bianual. És bianual, o sigui, el 2024 tornarà a l'Hilarium. Que per cert ens va ploure el dia de la inauguració. Puja que... Bueno, ara en tenim i que plogui una miqueta més perquè, en fi, ja sabeu com estem. Pregunta que em toca fer a mi, Anna, sí. A veure, volíem fer la pregunta de quants... establiments... Sí, a veure quin eufemisme trobes. Clubs canàbics hi ha a Cardedeu i no ho teníem clar i hem canviat la pregunta. Perquè són d'aquests que veus la porta fosca i no saps què hi ha dit. Canàbic? Marihuana? El que sí que sabem és el preu que té i li preguntarem al candidat. Quin preu aproximat té ser soci d'un dels clubs canàbics de Cardedeu? Tres opcions. 10 euros anuals, 100 euros anuals o 1.000 euros anuals? No tinc ni la més remota idea. No et facin el tonto, eh? No, perquè és una cosa... Pensàvem que podies ser una resposta possible. Com mai he fumat i, per tant, mai he provat res, no tinc ni la més remota idea del que costa. Dic una, que has dit 10, 100 i 1.000 anuals. 100, però no tinc ni puta idea. Ha caigut a la trampa perquè diré la del mig. No, doncs 10 euros. Que sapigueu que només costa 10 euros. Clar, perquè entenem que el negoci és quan ja estàs a dins i consumeixes. En fi. I la cosa va de preus, més o menys. Quin és el preu mitjà del metro quadrat de lloguer a Cardedeu? Al voltant dels 10, al voltant dels 15 o al voltant dels 20? Per metre quadrat. El metre quadrat del lloguer a Cardedeu? Qualsevol de les xifres és escandalosa. 80... Sota el meu criteri. Però és una d'aquestes tres. 10? És correcte. És correcte. Un aplaudiment. Més o menys, perquè hi ha diversos preus, perquè m'he investigat, un pis de 70 metres costaria de lloguer uns 700 euros, però és probable que algú hagi trobat per més d'aquests 700. Però el preu lloguer, el preu mitjà és de 10 euros. Malauradament, creiem que és massa. És una opinió personal. Pregunta que faig jo, sí. A quin grup de música li ha fet la portada del seu últim àlbum l'artista local Cinta Vidal?
Vale? Cinta Vidal, que el mural de la biblioteca i que s'ha dedicat a fer murals per arreu del món i triomfa molt, de la qual cosa estem molt orgullosos com a cardedeuencs. D'un d'aquests tres grups, que són tres grups dels 80, que encara es mantenen en actiu, doncs ja ha fet la portada. The Depeche Mode, Pet Shop Boys o Tears for Fears? Ostres, no ho sé. És espectacular. No ho sabíeu? Mira, et diré un, però no tinc ni idea. Vale. Tears for Fears. Tears for Fears, efectivament. Doncs un aplaudiment. Doncs com és sobre 5, anar respostes de correctes, per tant, diem que examen superat, Josep. Bé. La resta també crec que ha anat prou bé. Tornarem a fer allò del canvi. Abans, perfecte. Ja saps que has de fer la teva predicció pels resultats. Vale. I com t'han sobrat uns minuts, doncs mira, et deixo el teu minut de glòria, tu mateix. M'han sobrat 2 minuts a sobre? Ostres, bueno, sí que... un minut de glòria, Per parlar de què, va? Que... No, t'estic donant l'oportunitat de fer amb aquest minut el que vulguis i el temps passa. Bueno, la veritat és que nosaltres ens presentem aquesta vegada amb el nostre equip amb molta il·lusió. Creiem que Cardedeu necessita un canvi, que necessita una manera diferent de fer el que s'ha fet fins ara, i nosaltres ens presentem amb un programa molt engrescador, il·lusionant. I a més amb un equip que és molt implicat, molt treballador, amb moltes ganes de fer-ho bé i sobretot, amb molta il·lusió. Perfecte. Doncs molt bé. Perfecte. Gràcies, Josep. Gràcies. Un altre aplaudiment. Gràcies per venir. Gràcies.